Em diuen Juanjo, tinc 41 anys i soc topògrafo de professió. En estos temps de crisi econòmica, pense que les administracions públiques han de tirar del carro. Per exemple, al sector de la construcció no cal fer obres faraòniques. Es poden fer obres per al disfrute de la gent. Obres com arreglar aceres, ficar enllumenats i parcs. Obres que, a més, creen molts llocs de treball. Vull escoltar a la gent. Vull que la gent faci el nostre programa. Vull que la gent es senta orgullosa de viure a Paterna. Si penses com jo, vota-me. Vota en primàries. Vota a Compromís.